Mireu, eleccions al Parlament. Eleccions? Què? Sí, al gener. I que ho veieu. De transició nacional cap a l'estat català. Home, ja era hora. Sí, a veure si és veritat d'una vegada. I el tribunal electoral. A tots els catalans, partits i entitats amb sentiment de Amb catalanitat. sentiment de catalanitat i assumint el seu ingent activisme, Sí, primer, proposta de pacte d'estat per superar la crisi i gestionar el camí cap a la sobirania. Molt bé. Oi, ja era hora. I el memorial de greuges a tots els catalans, a la Unió Europea i al món sencer. Sí, tothom ha de saber com ens estan Tothom, espoliant. sí, tothom. I sobretot ho han de saber els que encara no ho saben. Els que estan a la Figuera. Oi, tant. Sí. Agència Tributària de Catalunya. Definitivament recaptar tots els impostos. De debò i peti com peti. Home, esclar, i sense pacte fiscal encara més, però és complicat, Sí, pues, però bo és començar a veure com pot anar. Ostres, tu, inventari dels béns estatals per recuperar tot el que és nostre. I els calés que es deuen també, I la part corresponent dels fons de reserva, Sí, esclar. I el 5 i el 6, proclamació de la sobirania, referèndum i creació de l'estat català. Home, tu, ja era hora. És l'única solució. Independència! Visca l'estat català! Visca! Sí, com més aviat comencem, més aviat acabarem. El 2014 és l'any. Sí, el 2014! Visca Catalunya lliure! Visca! Amb coratge, i amb il·lusió, i amb unitat. Visca!